Benvinguts al tercer seminari d'Ecologia Política e Conflictes 2021. Avui tenim una sèrie de presentacions que han participat els alumnes del grau de Ciències Ambientals. Són conflictes que ens donaran una visió de com es desenvolupen els moviments socials enfront a agressions al territori i de diferents disputes pels recursos naturals. Bona tarda, som la Inoa, la Laura, la Gemma, la Maria i jo, l'Anna, i us venim a presentar el nostre conflicte que es desenvolupa al voltant de la incineradora de Cercs. Doncs el nostre conflicte neix a principis del 2019 a Cercs, un municipi de l'interior de la comarca del Berguedà, en el moment en què una empresa de Manresa es decideix moure el territori per presentar el projecte de transformació de les instal·lacions d'una antiga central tèrmica en desús en una incineradora de residus. L'objectiu d'aquest projecte és donar una resposta a la gestió d'un gran nombre de residus, en aquest cas són residus de caire industrial, mitjançant el qual un procés de cremació a través del que es pot obtenir energia útil que després està pensat que sigui utilitzada per als nuclis industrials que hi ha al voltant de l'incineradora. Bueno, l'empresa manresana promotora es diu Enscape Waste and Treatment i aquest projecte està denominat com EcoCercs Energy. Des de l'inici del projecte, el projecte es gesta d'una forma com molt silenciosa, no? Perquè el procés de discussió es limita entre l'empresa promotora i l'administració municipal de Cercs. No és fins a final del 2019, mesos després de que el consistori ja comenci a cedir permisos d'obres a l'Ajuntament, que el senyor Jesús Calder, que és l'alcalde de Cercs, decideix convocar una assemblea oberta amb la població de Cercs per explicar el projecte i els objectius que es volen assumir. Què passa? Que ni la població de Cercs ni la població dels municipis del voltant, que es podrien veure perfectament afectats per l'impacte de la incineradora, han sigut considerats per formar part d'algun procés de participació ciutadana mitjançant el qual poguessin transmetre la seva opinió del projecte a l'administració. Degut a aquesta raó i juntament amb els antecedents de contaminació atmosfèrica que les meves companyes explicaran després de l'antiga central tèrmica en desús, clar, neix un moviment opositor al projecte que té una força brutal que acaba desenvolupant en la fundació de la plataforma antiincineradora de Cercs. Ara plantejarem una mica quins són els arguments, no?, dels defensors del projecte i en canvi de les persones que hi estan en contra. I primerament podem dir que les persones a favor bàsicament l'apoyen doncs, per l'impuls econòmic que pot produir, no?, bàsicament generat pels llocs de treball. Després també diuen que presenta un avantatge respecte als educadors tradicionals, no?, que provocaria menys emissions que els educadors tradicionals. I això també ho diu la directiva europea que prioritza l'incineració de residus, perquè aquesta incineració es considera que revaloritza els residus i a més produeix energia útil. En canvi, els opositors del projecte defensen que això afecta molt el medi ambient i la salut de les persones per l'emissió de partícules nocives i per tant que és incongruent amb la lluita contra la crisi climàtica també per l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Bé, i això, i que les emissions nocives poden afectar els municipis propers. I bé, per il·lustrar una mica això, ens veiem un mapa, que ho veiem en pantalla, que bàsicament el que mostra és l'espai natural del voltant de la central, que veiem representada en un color morat aquí al centre, i hem volgut representar els nivells de contaminació que van provocar la central tèrmica el 2004, que hem obtingut a partir de dades reals d'un estudi d'ecologistes en acció. Com podem veure, es podria veure afectat molta zona boscosa, alguns conreus i nuclis propers com Cercs, la Nou de Berguedà, Fígols, i bé, són els principals que es podrien veure afectats, i també el pantà de la Baells, que veiem aquí en color blau, que forma part de la conca del Llobregat. I bueno, aquests radis representen la màxima contaminació a la Baells. Bueno, ahora os voy a explicar un poco la cronología y voy a ir introduciendo los diferentes actores. Entonces, aunque el conflicto comienza con pocos actores implicados, a medida que se va haciendo público van apareciendo más. A favor del proyecto tenemos la empresa promotora del mismo y el alcalde del ayuntamiento, que desde un primer momento muestra su apoyo justificándose en que la infraestructura generaría decenas de puestos de empleo y que haría una inyección de inversión de 130 millones. Bueno, y dicho esto, pues en marzo de 2019 el consistorio concede el permiso de obras.
Luego, por otra parte, tenemos los vecinos y el Consejo Comarcal de Barberá, que son los que están en contra. Básicamente recuerdan todos los problemas que causó la antigua central térmica y no quieren volver a haber afectado el medio ambiente que nos rodea. Bueno, luego a medida que va avanzando, bueno, se va ganando atención el proyecto y el conflicto, van surgiendo diferentes actores con características diferentes y se unen a la oposición el sector turístico, agricultores y ganaderos, y luego también se organiza, como ha dicho antes mi compañera, la plataforma antiincineradora de CERT en octubre de 2019. Bueno, en diciembre de este mismo año el proyecto se presenta de forma oficial al Departamento de Territorio y Sostenibilidad. Este, se presenta de una forma, bueno, ve el proyecto por una parte que tiene ventajas, pero por otra parte también admite que el proyecto de una incineradora no forma parte de una modernización de la gestión de los residuos. Y luego, bueno, más adelante, otros grupos y organizaciones ecologistas muestran interés por el proyecto y este acaba llegando a oídos de la Generalitat. Es en 2020 cuando se detiene el derribo de la térmica y se denuncia ante el Ministerio de Territorio y a su vez la Comisión de Urbanismo de la Generalitat corrige al gobierno local, ya que el proyecto de la incineradora no es compatible con el plan urbanístico. Por ello, el consejero del territorio anuncia que el gobierno local no va a tramitar el proyecto y que se archivará por incompatibilidad urbanística. Y ya en diciembre de este mismo año, el proyecto se detiene de forma oficial. Durante todo el 2020, diferentes entidades y grupos parlamentarios exigen que se aplique una moratoria. 6 i 8 milions de persones moren a l'any per malalties i desastres naturals en conseqüència de problemes relacionats amb l'aigua i que el 85% de la població mundial viu en la meitat del planeta més seca. Llavors, per això, el 2010, la ONU va pensar que seria respectuós incloure a la llista de drets humans incloure el dret humà a l'aigua i al sanejament. Llavors, des de fa dècades a Xile hi ha grans sequeres, desertificació i inundacions degut al desgel de les gèneres. I això fa que gran part, milions de persones que viuen a Xile s'estiguin quedant sense recursos hídrics i, per tant, el govern està vulnerant els seus drets. A més, diverses empreses del sector de l'aigua estan investigades per talls de subministrament, falta d'estàndards de qualitat, demanda per diverses accions il·legals, entre les quals estan la no comunicació d'aquests talls de subministrament d'aigua, irregularitat en les factures i una cosa molt important, que són presència d'elements nocius en la qualitat de les aigües que subministra la població. Aquí podeu veure l'evolució de la laguna de Culeo durant els últims anys. Vale, gràcies. Jo explicaré la privatització de l'aigua, que durant el govern de Pinochet, el 1990, es va crear un organisme públic que es diu Superintendència de Servicios Sanitarios, o SIS, que bàsicament llevava de la gestió d'alguns serveis a àrees rurals com és el Clavegram. Seguint amb això, el 1998 es va iniciar un procés de privatització i transnacionalització de les empreses que gestionen el sanejament i l'aigua potable amb l'excusa del govern que es necessitava una financiació per poder pagar el tractament de les aigües ja utilitzades, cosa que això suposadament ja estava en el preu, estava inclòs en el preu que estaven pagant els clients. El sistema tarifari de Pinochet es basa en el principi d'equitat, que bàsicament és que el client ha de pagar el màxim preu perquè s'inclouin tots els costos. Per exemple, si a la teva comuna hi ha una escassetat hídrica supergran, costarà més extreure l'aigua o directament l'hauràs d'importar. Aleshores, el preu que has de pagar és més alt, cosa que això genera encara més desigualtat entre les comunes. A més, el model aquest tarifari es caracteritza per una desvinculació completa de la realitat. Per poder seguir pujant els preus es crea una empresa fictícia que es diu Empresa Modelo i aquesta empresa, amb l'empresa en qüestió, fa una competència i aleshores poden seguir pujant els preus. Al final els preus es pacten cada 5 anys amb el SIS i aquesta empresa i és un procés totalment confidencial, cosa que una vegada els preus són publicats, ja no es pot fer cap tipus d'al·legació. En resum, podem dir que les conseqüències de la privatització de l'aigua
són la manca de transparència financera, la manca de participació ciutadana, perquè en tot moment és un procés confidencial, una asimetria en el pacte entre el CIS i l'empresa en qüestió, perquè el CIS, al ser un organisme públic, no té tants recursos ni informació ni dades que una empresa multinacional que té el monopoli d'aquest servei. I finalment, com ha dit el meu company Edu, una baixa qualitat en l'aigua i una discontinuïtat en el servei que està injustificada i en cap moment es comunica als clients. Vale. Seguint amb el que ha dit la Paula de la disminució de la qualitat de l'aigua, podem veure que la OMS declara que en aquestes aigües s'hi troben restes nocives per la salut i que damunt els camions amb què es transporta aquesta aigua no tenen cap certificat sanitari. Llavors, què passa? Això provoca un problema de salut que alhora es suma al problema constant de que no tenen accés a l'aigua. Vale. El problema principal de l'aigua el podríem centrar a la regió de Valparaíso, que és aquesta. En aquest mapa podem veure un índex socioeconòmic sobre la regió de Valparaíso i en aquest mapa de l'esquerra més gran podem veure que les regions normalment són de color taronja i vermelles, que significa que a nivell educacional i econòmic és molt baix i considereix sempre que són zones rurals. En canvi, si ens anem en el mapa de la dreta, que és només la ciutat de Valparaíso, ens trobem que hi ha colors, per exemple, verds i blaus, que indiquen que l'educació i l'economia té un nivell molt més alt en comparació amb les zones rurals. En aquests dos mapes es mostren les comunes que actualment estan declarades pel Ministeri d'Obres Públiques de Xile com a zones d'escassetat hídrica. En el mapa de la vostra esquerra podeu veure de tot Xile que 104 de les 346 comunes que hi ha estan declarades d'aquesta manera. Al mapa de la vostra dreta teniu una ampliació d'aquest, centrat a la regió de Valparaíso, on l'única comuna que no està afectada és l'illa de Pasqua. Que, bueno, al final, que una comuna no estigui declarada com a zona d'escassetat hídrica no vol dir que no estigui sotmesa a l'espai hídric. L'únic que el Ministeri no ho ha fet d'aquesta manera. Segons un comunicat de CEGIL, que és el Centro por la Justicia y Derecho Internacional, y Modatima, que és el Movimiento de Defensa de Agua, Tierra y Medio Ambiente, veiem que la OMS ha alertat del risc que comporta la Covid-19 en aquestes zones on hi ha escassetat d'aigua. Perquè, clar, l'aigua és una de les principals barreres que veiem contra aquest contagi. Què passa? La problemàtica comença en el moment en què la població no pot complir els directius que li marca el govern d'higiene d'espais i d'higiene personal. Com per exemple, també els fan fer rentar-se les mans 5 cops al dia, 30 segons. I això no poden fer perquè, clar, hi ha molt poca aigua i, clar, no poden descuidar les seves necessitats principals, com són les de l'alimentació i consum. Podem veure que aquestes directrius són una estupidesa si no hi ha aigua i, per tant, l'Estat ha de frenar aquesta privatització de l'aigua, ja que estan usurpant un dret de la població. Com estava explicant abans de l'Edu, la ONU va proclamar a la Declaració dels Drets Humans que cada ésser humà té dret cada dia mínim a 100 litres d'aigua. I per tant, relacionat amb el que estava dient la Mariona de la Covid, al principi de la pandèmia, des de l'abril de 2020, la secretària del Ministeri de Salut de Valparaíso va fer una resolució on deia que tothom tindria el dret a tenir aquest accés als 100 litres d'aigua. Però què passa? Que 8 dies després el que va fer és publicar una segona resolució, que és la 458, dient que la resolució anterior quedava anul·lada. Per tant, era una plena incertesa que els provocava, i Modatima és el que diu que
que provoca molta incertesa i que han de respaldar a l'aconseguir un altre cop aquest model remunicipalitzat de l'aigua. I volíem afegir també que la Paula i jo vam anar l'any passat a la contracumbre del canvi climàtic i vam anar justament a una xerrada d'aquestes de Tima, vam conèixer unes noies que ens van explicar sobre el tema i ens han comentat que mai han arribat a aquests 100 litres d'aigua diaris, és a dir, han arribat només a 50, la meitat, i bàsicament no han tingut cap compensació econòmica. A més, aquesta activista de Mont Estima també ens va comentar que hi ha diverses companyes de la seva organització que han rebut amenaces de mort i no és el primer cop que passen diverses reivindicacions en països no occidentals i fins i tot hi ha hagut assassinats, com són el cas de Berta Cáceres a Honduras o la Gloria Capitán a Filipines. Però tot i això, les últimes victòries electorals de Rodrigo Mundaca, que és el president de Mont Estima, a la regió de Valparaíso, i les altres victòries dels activistes per l'aigua en altres regions de Xile, ens fan tenir esperança en que el futur de la gestió de l'aigua a Xile sigui molt millor i que en un futur pugui ser d'abast per tothom i de qualitat. I fins aquí la nostra presentació i moltes gràcies. Som el Roger, el Xavi, el Jordi, el Roger i el Roc i el Pau i us presentarem el nostre conflicte que és el canal que passa entre diferents comarques, el canal Segarra-Garrigues. Bé, aquest canal és l'obra més pressupost de Catalunya, ¿vale? És la inversió més gran que feia la Generalitat, fins i tot el pressupost és equivalent a les obres de l'àrea que van de Barcelona a París. ¿Vale? És una infraestructura hidràulica que consta de 7.150 hectàrees noves de regadiu a diferents comarques de Ponent, 6 comarques, com són la Noguera, les Garrigues, el Segrià, l'Alt Urgell, l'Urgell i el Pla d'Urgell. Bé, aquest canal comença a l'embassament de Rialp, vale? I acaba l'embassament de l'Albagés. Pel camí agafa aigua també del riu Segre. El conflicte és que aquest canal, a mesura que passa per aquestes 6 comarques, travessa una zona des de sempre ha sigut d'agricultura de secà. Vale? I aquest tipus d'agricultura té un tipus d'ecosistema característic que és l'ecosistema d'estepari, amb la seva fauna i la seva flora. Llavors, aquest canal està pensat perquè aquest cultiu de secà passi a ser de regadiu. Llavors, tot aquest ecosistema amb la fauna i la flora perilla. I ara els meus companys us explicaran per on passa i a les zones protegides a les que ha de fer front. Ara repassarem els principals actors del conflicte. Els dividirem en dos grups. Jo explicaré els que han donat suport a la construcció del canal i el meu company els que estan en contra. El primer actor és la Generalitat de Catalunya, que es divideix en Artur Mas i Jaume Matas, que van donar permís per a la construcció del projecte. El següent és per les infraestructures de la Generalitat, que gestionen la construcció. Segon és la Unió d'Empreses ASG, que és l'aigua Segarra-Garrigues, que és una unió d'empreses entre CUPSISA, CUPISA i ACPA, i s'encarreguen de l'elaboració del projecte. I per últim, la comunitat de regants, que informen i notifiquen el correcte funcionament del canal. Bé, doncs els altres actors que en aquest cas denuncien el conflicte i van en contra d'ell serien, per exemple, les diferents associacions, com seria Ecologistes en Acció o Aigües Vida, que l'únic que fan és anar en contra lluitar en contra d'aquest projecte, sobretot per un motiu que és la defensa dels ecosistemes del territori, tant la zona com tenien aus allà, que estan en perill i lluitem per ella, sobretot. I com hem vist també, com he dit abans, estan en contra de la Generalitat de Catalunya, que són qui donen aquest suport a les empreses, vale, a aquesta associació, i també els regants, que com he dit el meu company, són aquells que també surten beneficiats.
I avui us presentarem, bueno, el nostre grup està compost pel Martí Ortiz, l'Àlex Calicanov, l'Àlex Curado, la Luisa Treviño i jo, la Inauria. I avui us presentarem el projecte del Pla de Ponent. Aquest projecte és un macroprojecte urbanístic que afecta sobretot a la zona de Gavà i Castelldefels. Aquest gran projecte afecta també a la zona natural del Parc Natural del Garraf i el Parc Agrari del Baix Llobregat, que és l'últim corredor biològic de la zona. Llavors, aquesta afectació provoca en que els animals que volen passar d'una zona a l'altra, ja que diguem que és com una connexió natural, no poden, perquè actualment aquesta zona està sense urbanitzar. Però amb aquest macroprojecte, que farien seria organitzar aquesta zona i impedir el pas entre els dos parcs naturals. Doncs bé, aquí us presentem el nostre pòster i també aprofitem per posar també el mapa. Doncs com veieu, la problemàtica és molt més gran del que sembla i afecta tot el Baix Llobregat, per això el pla es diu SOS Baix Llobregat. Al mapa veiem Castelldefels, Gavà i Viladecans, que són les principals ciutats afectades, i marcades al mapa estan les zones on es vol urbanitzar. Nosaltres ens hem enfocat a la zona aquesta de Gavà, que és el Pla de Ponent, i el que volen fer és construcció de molts habitatges i també construir carreteres per tal de connectar tots aquests punts, i com a conseqüència s'afecten molts arbres i algunes períodes de conreu. I també tot el que comporta les emissions de CO2. Com ha dit la Luisa, perdria moltes coses, entre elles el patrimoni, boscos i fauna. En quant a patrimoni, podríem perdre la progressiva del Turó de Calamot, la cisterna romana de Can Baix del Tracó o l'antic poble medieval de la Roca. En quant a boscos, és evident que amb la masificació de gent, l'urbanització, es tallarien molts arbres, com veiem aquí, garrofers, alzines, pinedes, canyars, etc. I també, com ha dit la Inoa, la fauna es veia molt afectada, ja que no podíem moure's del delta de Llobregat fins al Garraf, ja que hi hauria com una batalla d'edificis que els impediria el moviment i el seu hàbitat es podria destruir. Molt bé, ara parlarem una mica sobre què podem guanyar amb aquest projecte. Una de les primeres coses, l'aire encara més contaminat. Com ja sabeu, la contaminació de l'aire ja de per si és un gran problema a l'àrea metropolitana de Barcelona. Doncs un macroprojecte urbanístic com aquest, tan a prop de l'àrea metropolitana, afectaria encara més l'aire de la zona. Un altre problema molt greu per aquesta zona és un sistema hídric que ja de per si és deficient. Com podeu veure en aquest mapa, veieu la riera dels Canyars, que és una font molt important d'aigua tant per Castelldefels com per Gavà. Aquesta riera ja de per si es troba molt seca i contaminada tal com estava, ja que com podeu veure, un dels seus afluents ve directament des d'un abocador. Voldria dir-vos que només durant l'estiu passat hi van haver dos casos de contaminació bacteriològica a aquesta riera, que com us he dit és molt important per la zona. Imagineu-vos com seria això amb un projecte urbanístic d'uns 5.000 habitatges. I per últim, com podeu imaginar, més cases, més massificació, que ja és un greu problema per la zona metropolitana de Barcelona. Una vegada posats en context, el que hem de mirar és cadascuna de les parts que estan interessades en aquest conflicte. Donat que per part dels economistes i les empreses d'organització estan molt interessats en que el projecte es porti endavant, perquè per ells significaria un avanç econòmic i un gran desenvolupament de l'economia en general. Clar, també això implicaria molts altres factors que, a l'altra banda, no està disposat a acceptar, que volen preservar el patrimoni natural, que per als economistes ja no dona uns beneficis directes, i també volen preservar la fauna i la vegetació, que són bàsicament el que aguanten els nostres ecosistemes i també ens serveixen com a llocs per passar el nostre oci i el nostre temps lliure. També, en contraposició a això, els arguments que tenen les parts ecologistes són que provocaria encara més contaminació, que aniria en contra del pla de desenvolupament sostenible que té la Unió Europea en general. Per tant, aquí també entrem en una altra problemàtica,
i, a més, provocaria també la contaminació de les aigües i la compactació del sòl amb la formació de carreteres i altres infraestructures. Tot això entra en context i ens fa preguntar-nos algunes coses. Per tant, és necessària aquesta pla d'organització? Sincerament, des del nostre punt de vista, no ho és. Des del punt de vista d'un economista, potser sí. Per tant, ens haurem de posar al cada bàndol per intentar trobar la millor solució possible. Tot i això, encara ens queden molts dubtes i en un futur encara no sabem si es podrà acabar solucionant la problemàtica amb les dues parts satisfetes. Amb tot això, tanquem ja la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat i gràcies per la vostra atenció. Bueno, hi ha un WhatsApp i tot el pla de Ponent i tenen bastantes iniciatives. Aquest cap de setmana es fa una acampada per tal de reivindicar tot això i bueno, que també ens han demanat que si podíem passar un paper per signar i tot, per tant passarem per WhatsApp per si us plau podeu signar per ajudar aquest pla de projecte. Gràcies. Al Ferran Rullent, al Raúl Prieto, al Joel Hernández i jo, al Pol Varela. I us venim a parlar sobre el conflicte de l'abocador de Nerva. Aquest abocador es troba a la població de Nerva, situat a la província de Huelva, uns 84 quilòmetres de Sevilla. I aquest conflicte afecta part de la població de Nerva, als pobles del costat i a tota la conca minera del Rio Tinto. Bé, el conflicte s'inicia a la dècada del segle 90. En aquell moment, a Andalusia, bueno, la població de Huelva, Sevilla i Cádiz, l'organisme que s'encarregava de gestionar els residus era el Consejo Mediambiental de Andalucía. La primera proposta que van realitzar aquesta organització per a gestionar els residus de la zona va ser la instal·lació d'un abocador, l'abocador de Nerva. Aquesta primera proposta va ser denegada pels ajuntaments de la zona, ja que realment no tenien el suport necessari de la població, però finalment el projecte va sortir endavant gràcies a la incorporació al projecte d'una empresa minera que estava era molt propera al poble, i a més, gràcies a que es van pactar uns criteris a seguir que es basaven en que els residus que arribaven anualment a l'abocador s'havien de reduir considerablement. A més, només podrien arribar residus de Huelva, de Sevilla i de Cádiz, i hauria d'existir un organisme que s'encarregués de realitzar un exhaustiu control per part dels individus per saber si realment s'estaven complint o no aquests criteris. Bé, realment es va tirar endavant el projecte i es va inaugurar l'any 1998. Tot i això, no tothom estava a favor, òbviament, i es van realitzar més de 1.000 manifestacions en contra, ja que la població encara estava bastant cabrejada per la situació. Aquestes dues imatges representen dues de les tres manifestacions que es podrien haver realitzat. Bé, una vegada inaugurat el projecte, a l'any 1998, es van començar a fer tot un seguit d'irregularitats. Basades primerament, la primera imatge és el riu Tinto, que és un riu que passa just pel mig de l'abocador, i s'han realitzat continus abocaments il·legals d'aigües residuals per part de l'abocador. De fet, a l'any 2011 es va enxampar el líder de l'abocador, abocant directament aigua residual al riu. Bé, com ja he comentat abans, un dels criteris per a portar endavant el conflicte era que només havien d'arribar residus de les zones de Cádiz, Sevilla i Huelva. Però realment no va ser així, ja que actualment arriben residus de tot el món i això comporta una gran quantitat de vehicles pesats que han de transportar tots els materials fins a la zona. I s'han produït gran quantitat d'accidents a zones properes que signifiquen un gran cost energètic perquè són molts viatges i a més un cost al medi ambient, ja que les substàncies que portaven i carregaven els camions doncs eren tòxiques per al medi ambient.
Bé, durant la resposta del conflicte hi va haver diferents modificacions de la legislació sobre el propi abocador de Nerva, per mitjà de modificacions de l'autorització ambiental integrada, la qual va ser creada per a dur a terme una ampliació del propi abocador per a que si poguessin abocar més deixalles. Més tard, l'any 2012, es va aprovar una reforma d'aquesta autorització per a que s'hi poguessin portar diferents tipus de materials i amb més quantitat, com va ser el cas de l'amiant, del qual se'n va portar una gran quantitat. I finalment, l'any passat, l'any 2020, va sortir de llum una proposta de l'any 2017 que pretenia modificar el terreny per a així poder construir una fàbrica de tecnosols per construir una fàbrica de tecnosols. Arrel d'això es van crear, com ja m'he explicat abans, diferents plataformes en contra d'aquest projecte. Cal dir que aquest projecte segueix actiu i a l'espera de resolució i hauria de sortir en un futur ben pròxim. Aquí, com podeu veure, tenim un cronograma on s'expliquen els diferents punts importants del conflicte. Com podem veure, la dècada del 90 va haver, com hem explicat abans, una gran quantitat de manifestacions en contra de la construcció i inauguració de l'abocador de Nerva. L'any 1998, com ja hem explicat, finalment es va acabar obrint l'abocador, tot i totes les manifestacions. Després, l'any 2011, com ja hem explicat també, van haver diferents abocaments per part del director de l'abocador de Nerva cap al riu Tinto, que va provocar contaminació de les aigües del riu. Després, l'any 2012, va ser quan es va aprovar l'ampliació de l'autorització ambiental integrada i, com a últim apartat, el que acabo d'explicar ara de l'any 2020 sobre la construcció de fàbrica de tecnosols. Bé, com ha dit el meu company, el conflicte pot haver des de fa anys i, per tant, hi ha hagut unes conseqüències locals. Primerament, l'afectació del riu Tinto, infiltracions i abocaments il·legals. Segonament, la qualitat de l'aire. Les queixes dels ciutadans d'allà, de localitats pròximes, es queixen s'ha reduït la qualitat de l'aire a causa també dels incendis que s'han provocat dins de l'educat. Això directament afecta la salut de la societat i, per últim, l'activitat econòmica a la zona s'ha limitat i ha perjudicat a unes altres, com són la restauració i el turisme. Veiem les organitzacions en contra, com la Plataforma Ciutadana de Nerva, Salut i Dignitat, Ecologistes en Acció i l'Ajuntament de Nerva. I també les organitzacions a favor, que és la Diputació de Huelva, la Junta d'Andalusia i l'empresa, que és l'empresa que portarà la gestió dels residus de l'educat. Aquest és el mapa que hem elaborat. Veiem des d'on ha arribat tots els residus, des de totes les parts del món. Bueno, abans de comentar el mapa, disculpeu, volia comentar que en relació a la limitació de les activitats socioeconòmiques, volíem comentar que l'atur a Rio Tinto és més d'un 20% l'any 2019 i a Rio de Nerva més d'un 20% l'any 2018. O sigui que hi ha afectació. Ara sí, comentant el mapa, veiem que hi ha diferents punts de tot el món on arriba residus a Nerva i el punt on arriben és al port de Sevilla. Per tant, el que hem pogut fer, és calcular quina energia s'ha gastat des d'exportar aquests residus des de Sevilla fins a Nerva. En total, teníem les dades que són 84 km de distància, s'han utilitzat 1.300 camions i s'han transportat 4.000 tonelades de residus aproximadament. Bueno, aquestes són dades de l'any 2020. Hem fet alguna cosa i serien 102.600 grams entre galons de CO2 emesos a l'atmosfera només en aquest trajecte i més de 20.000 barris de petroli gastats. Volíem comentar que si haguéssim calculat totes les altres rutes, doncs haguéssim donat una borrada de barris de petroli. També volíem comentar que, si us heu fixat, aquestes imatges són factors de conversió climàtica
tenen altres activitats. Per exemple, aquests 23.000 barris de Bad Rogi són comparables a 300, a més de, bueno, a quasi 400.000 bombetes LED. Vale, i ara per finalitzar, com he dit als meus companys, aquest conflicte segueix actiu, és a dir, que encara hi ha notícies d'actualitat i volem deixar-vos amb... Bueno, ja fa les últimes notícies en l'actualitat, aquí podem veure un retall de la premsa digital de la zona, en el que diu que fa poc s'ha aprovat per part del govern que arribin 70.000 tones de residus des de Montenegro, que arribaran dues tongades. Una tongada de 40.000 tones de residus que ja estan arribant a Nerva, amb camions, i les segones que estan per arribar en un temps pròxim. Després, bueno, ara fa poc el Partit Popular de la zona ha començat una campanya en la que pretén derrocar l'autorització ambiental integrada que vol canviar. I bueno, podem interpretar-ho com un moviment a favor de la ciutadania o també podem interpretar com un interès polític. És a dir, que aquí qui pot ser aprofitat del conflicte tant per la ciutadania com per la política. I ja per acabar, doncs, dir que la lluita continua i aquí podeu veure el Facebook, per exemple, de la plataforma Nerva Salut i Dignitat, en la que es veu que l'última cosa que estan fent és enviar cartes plenes de sorra al Parlament d'Andalusia com a metàfora de la terra. I bueno, ara ja per finalitzar. Sí, per acabar ja amb la presentació, doncs, us deixàvem aquí això que posem aquí i si és el moment de si teniu alguna pregunta, doncs fer-la i si no, nosaltres ja hem acabat. He comprat per l'Àngel Gregori al Port Font i l'Eduard Sarró, el Roger Adés, la Carolina Mendes i jo, el Sant Carl. I us anem a explicar el conflicte que es troba al Delta del Níger. Primer de tot, però, volia fer un incís en què no només es dona als vessaments del petroli dels que parlarem al Níger, sinó a altres llocs de tot el món. I bé, entre ells està països de Sud-amèrica, com pot ser Bolívia, o bueno, no pensar més no, però sí conflictes amb el petroli, la geopolítica del petroli, que vam estudiar l'any passat. I bé, aquests conflictes han generat moltes guerres, una d'elles també entre el Vietnam i la Xina, per exemple, o l'Equador Perú també. I a Àfrica ens trobem que hi ha conflictes del petroli, hi ha tres importants, un o quatre. Sí, un d'ells és el que parlarem ara, és el delta del Níger, un altre és el del delta del Okavango, i un altre és el del Sudan. I bé, donem la... Vale. Com a índex del nostre treball tenim la inclusió, les condicions socioeconòmiques, els sectors, i el missatge, els mapes, i bé, d'on entra la formació. Bueno, el delta del Níger bueno, és una de les regions que produeix més petroli de tot Àfrica i una de les zones que estan més contaminades. Bueno, hi ha moltes extraccions i això provoca que el medi, bueno, la Níger, estigui molt contaminat i la vida dels nigerians estigui molt, bueno, molt, bueno, estigui perjudicada pel petroli. El conflicte ve perquè hi ha dues grans empreses, que són Shell i Eni, que les quals diuen que, bueno, que provoca que provoca molts vessaments de petroli. Aquestes dues empreses diuen que ells no són els culpables, sinó que són els diferents bàndols de bueno, sabotatges que hi ha de diferents actors que després parlarem. Un exemple d'un abocament va ser en una població que es deia Bono, que van haver-hi uns abocaments que van produir que, bueno, que els habitants d'aquí poble no poguessin conrear perquè estava tot contaminat. Shell va dir que ells no tenien la culpa
i van dir que els indemnitzarien amb 40.000 euros. Aquesta població no estava d'acord amb això i va demanar ajuda a Amnistia Internacional. Amnistia els va ajudar i finalment van guanyar el judici i Shell els va indemnitzar amb 70.000 euros. O sigui, van passar de 40.000 euros a 70.000 euros. Bueno, la zona de la dreta és extensa, per tant, s'han arribat a observar desenes de conflictes relacionats amb el petroli de la zona. Cadascun d'aquests conflictes ha tingut una repercussió diferent, encara que la majoria d'ells han sigut d'àmbit local, però també hi ha hagut internacionals. Ara poso una mica en perspectiva la situació de misèria. Llavors, l'economia de Nigèria bàsicament es tractava de la producció agrícola i conreus de subsistència, sent la producció d'agricultura la meitat de terres que eren per conreus de cacau. Però això va canviar i quan es va descobrir que Nigèria tenia un gran dipòsit d'hidrocarburs a sorra. Llavors, clar, va canviar tota la seva producció. Actualment es treuen 2 milions de barrils de petroli al dia a Nigèria, el que representa un 85% del seu producte interior brut i un 65% dels ingressos de l'Estat. Però el problema de quan la teva economia es basa en un una producció només és que quan el preu d'aquest producte disminueix, el que genera és una gran crisi, que és el que va passar a la dècada dels 80. També Nigèria es tracta d'un país amb molta població, 201 milions d'habitants, el que fa que les diferències socials entre rics i pobres es notin molt més. I també, com a dada interessant, vam suposar que Nigèria és un dels països que es consideren més corruptes del món, arribant a perdre 400 milions de dòlars en corrupció des del 2012 fins ara. Jo us comentaré als actors, bé, com ha comentat el meu company abans, Eduard, principalment tenim Shell i Eni, a part de Chevron, com a les companyies petroleres que més perjudiquen el medi. Després tindríem la Nigerian National Petroleum Corporation, que el 1977 es va establir com a intermediari entre l'Estat Federal de Nigèria i totes aquestes companyies extractores. Després aquests altres dos actors han anat apareixent amb els anys, la Nisrea, que sincerament no me'n recordo les sigles, va ser fundada el 2007 i actua principalment per garantir que es compleixin tot el que serien les lleis, les regulacions, polítiques, guies mediambientals i la nostra, que també actua una miqueta com a mediador. A part d'aquestes institucions, tindríem les ONGs Environmental Rights Action i Friends of the Earth Nigeria, amb dues que fundades per Nimo Basell, un actor molt important en aquest conflicte, que bàsicament lluita activament contra les companyies petroleres per defensar els drets principalment de les poblacions autòctones. Poblacions com la dels Ogoni, que s'han vist greument afectades per tota la contaminació dels deltes i les riberes a les que habiten, bàsicament que han empobrit la seva qualitat de vida en gran mesura. Degut a això, algunes d'elles fins i tot han hagut d'estar desallotjades. Finalment, i degut a tota aquesta problemàtica, han anat apareixent grups més radicals, grups armats, que lluiten activament contra les petroleres, provocant diferents sabotatges. Bé, com ha dit el Roger, un actor molt important és el Nimo Basell. Bueno, explicaré una mica qui és aquest home. Doncs el Nimo Basell és un important activista polític nigerià que ja des dels anys 80 doncs, ha estat molt actiu en la matèria dels drets humans, ja que va lluitar contra la dictadura nigeriana en prou de la democràcia. I va ser un moment que va veure que, sobretot a Nigèria, no?, que les campanyes pels drets humans estan molt relacionades amb els crims ambientals, com el que estem veient ara. I a partir d'aquí va fundar, com ha dit abans el Roger, va cofundar la ONG
que es diu ERA, Environmental Rights Action, que, bueno, doncs que té membres a més de 97 països i que l'objectiu és la de defensar, educar i organitzar-se al voltant de les qüestions ambientals a Nigèria. I no només això, sinó que crec que el 1996 Nimo Basell i junt amb aquesta ONG van liderar All Watch Africa, que intentava mobilitzar les comunitats contra l'extensió de l'extracció de combustibles fòssils. Finalmente tenemos dos mapas. Hemos intentado contactar con Amnistía en la página web porque ellos tienen información de estos mapas y cada punto rojo representa cada derrame de petróleo que ha habido. Como podemos ver, conforme pasan los años, cada vez estos puntos aumentan y intentamos contactar con ellos como en este momento, pero nos mencionaron que contactemos con Greenpeace. Al intentar contactar con Greenpeace, pues no tuvimos información alguna, por lo que hicimos el siguiente mapa a través de ArcGIS, que allí había información sobre algunos derrames de petróleo en general. Los puntos rojos son derrames de petróleo de otras empresas ajenas a Shell y los azules son los derrames de petróleo en Shell. Como podemos ver, los estados más afectados son Bayelsa con 109 derrames de petróleo, Rivers, Avia y el Delta. Entonces, observando todos estos puntos, las principales causas del derrame de petróleo, según la empresa lo manifiesta, son el sabotaje, el robo, la falta de equipo y el error en el mantenimiento operativo. Y usualmente también mencionan que es por corrosión, o sea, por fugas, y bueno, pues es todo lo que hemos obtenido a través de los mapas. Sí. Como conclusión final, en que, como ya han dicho, Nigeria es un país con mucha corrupción y en aquest cas, les diferències entre rics i pobres es veuen molt notablement i quan un conflicte et genera una empresa, com és el cas de Shell, que ve de fora, fa que hi hagi un silenci mediàtic molt gran i que la desinformació sigui també equivalent a aquest silenci. Per tant, tenim com a una web on es fa balanços negatius seria dels hidrocarburs, seria AllWatch, que l'any passat la vam estudiar, i bé, per si voleu buscar informació, aquí tenim tots aquests links. O sigui, moltes gràcies per la vostra atenció. Y hoy os hablaremos sobre el trabajo que estamos realizando sobre la petroquímica de Tarragona, en concreto sobre el complejo que posee Repsol. Antes de pasar a la siguiente diapositiva, donde observaremos los diferentes puntos de los cuales trataremos en la exposición, nos podemos fijar en la pequeña frase que hay en la portada que dice lo siguiente: Complejo petroquímico de Tarragona, lo que gana la industria, lo que paga tu salud. Frase que hace referencia a la riqueza que genera es la actividad de este complejo para unos pocos y los muchos que son perjudicados a causa de la contaminación que produce. Aquí tenemos el índice con los diferentes puntos que trataremos. Y bueno, para empezar, ¿qué es una industria petroquímica? La industria petroquímica es aquella que utiliza como base el petróleo o el gas natural en sus cadenas de producción. Aquí en esta parte, en la parte central de la imagen de la diapositiva, podemos observar la extensión que tiene este complejo. Pues bien, aquí os presentamos el eje cronológico de la historia del complejo petroquímico. Mirad, en la década de los 60 se decide que toda la cultura agrícola que había en Tarragona hasta la fecha no sirve de nada. Todos los campos de melocotones, de olivos, de frutales van a convertirse ahora en 3.000 campos de fútbol de un complejo petroquímico. Perdón. Entonces, en el 71 se decide que se va a abrir la primera planta de refino, pero no simplemente se limitan a tratar petróleo. Más adelante se abren plantas de etileno y propileno, materiales que quizás no son muy familiares, pero a que sí os son familiares el plástico, por ejemplo. Pues son lo mismo. Luego, por ejemplo, también vemos plantas de hidrocraqueo, que son el combustible para los aviones, y más adelante incluso plantas de tratamiento de residuos, como son la sosa gastada. Aunque bueno, básicamente también podemos ver que Repsol intenta hacer algunos intentos de adaptarse a la legislación ambiental vigente que va poniendo la Unión Europea. Pero bien, veamos la otra cara de la moneda. No todo es la meca tecnológica ni no todo son beneficios. Aquí podemos ver el historial de accidentes que han habido en el complejo petroquímico.
Hablamos de accidentes ambientales, como pueden ser el vertido de petróleos. Hablamos también de personas que han tenido que ser confinadas en sus hogares, evacuados, heridos, incluso muertes. Esto es, todos os recordaréis que pasó hace relativamente poco cuando murió porque petó literalmente la planta de Iqoxe. Bueno, a pesar de la temprana aparición que tuvo esa industria, podemos ver que no fue hasta el 2013, 2016 y 2019 que se realizaron estudios de calidad del aire y, bueno, aquí se detectaron concentraciones bastante elevadas de benceno, bueno, que son gases tóxicos de benceno, butadieno y benzopireno. Y luego, el Ayuntamiento de Madrid y UCC también hizo un estudio sobre la calidad del aire. Y no fue hasta 2019 que se realizó como un proyecto que se llama Life Plus Rewards, que es europeo, que es para la depuración de aguas específicamente de las petroquímicas, de, bueno, generadas por la petroquímica. Sí. En estos gráficos, nos muestra básicamente cómo la tendencia de las emisiones de gases, como mencionaba la Cris antes, han ido al aumento a lo largo de los años. O sea, básicamente podemos ver que desde 2010 a 2019 todo ha ido aumentando en prácticamente todos los casos e incluso en la gran mayoría de ellos se superaban los límites que se habían establecido como máximo de emisiones de gases en cada uno de estos. Esta industria, la petroquímica, afecta a tres principales recursos naturales. Bueno, recursos en general. Primero están los naturales, aguas continentales, litorales y marítimas. Sobre todo las continentales son las utilizadas para el proceso de refrigeración y también para las tuberías y las maquinarias. Por ello, se contamina por hidrocarburos, fenol, sosa cáustico, nitrógeno amoníaco y disulfato, que son pues, altamente contaminantes. Después vemos también repercusiones en el recurso edáfico, el suelo pierde su fertilidad y también hay una pérdida también de la biota. Esto es debido a que estas industrias generan un montón de residuos que son salinos y que también son, bueno, salinos y lixiviados, que son la principal amenaza. Y luego en aire vemos que hay unos COP, que se llaman compuestos orgánicos volátiles, que mezclados con otros gases que también son tóxicos y que genera pues, la actividad antropogénica, forman el ozono. Y bueno, todos sabemos que el ozono pues, tiene unas afectaciones horribles tanto para el humano como para el medio ambiente. Luego tenemos el capital humano. Como todo el recurso natural se ve afectado, nos influye también a nosotros. Y hay un porcentaje de enfermedades crónicas de pulmón y de cáncer bastante altos en Tarragona. Y luego tenemos el capital físico, que es la innovación, ¿vale? Que es la mejora de las infraestructuras, que es ya de la maquinaria para no generar tanto impacto. Hemos tenido la oportunidad de hablar con un señor de Ecologistas en Acción, que se llama Álvaro Víctor, y nos dijo que todos estos recursos naturales estaban afectados por unas bolitas que eran de polino, que también lo mencionó mi compañera, que estaban llenando las playas, como la playa de Pineda, que estaban llenando las playas de pequeñas bolitas de plástico. Y pues sobre todo afectado. Sí. Por lo que respecta al surgimiento de nuestro conflicto, básicamente se debe a la amenaza que supone tanto para la gente que vive en la zona cercana al polígono, como para los propios trabajadores del polígono, ya sea. O sea, no solo el propio hecho de las emisiones de gases que provocan enfermedades diversas, enfermedades crónicas e incluso el cáncer, sino también por la propia situación precaria que viven los trabajadores. Pero pese a todos estos perjuicios que provoca esta industria, pese a todo esto, se sigue considerando rentable por todos los beneficios económicos que supone para toda el área de Tarragona. Si pasamos a las escalas de conflicto, tenemos que la petroquímica de Tarragona se moviliza tanto a nivel del vecindario, que son los que están en primera línea de fuego, y también tenemos las comisiones obreras, UGT y Ecologistas en Acción, entre otros. Y tenemos que a nivel de impacto ambiental se extiende a 37 municipios de Tarragona que se ven afectados por el riesgo químico a nivel alto y bajo. Y también tenemos que
El campo de Tarragona es el segundo punto de Cataluña que tiene más compuestos orgánicos volátiles con cifras de 61,72 microgramos por metro cúbico. Y luego pasamos a ver el mapa, que el complejo petroquímico de Tarragona está dividido en dos. La parte sur está cerca del puerto, que está rodeado por Vilaseca, Salou, Daca Norte y Tarragona, y que está cerca del puerto, por tanto es bueno para las mercancías. Y luego tenemos la parte norte, que está rodeado por la Pobla de Mafumet, Albasal, San Salvador y Constantí. Realizando un trabajo, tuvimos la suerte de poder hablar con Ángel Luis Garrido, que es coordinador de Acción Sindical y de Salud Laboral en la USOC, quien nos dejó bien claro que dependen unas 30.000 personas indirecta o directamente de la actividad de esta empresa. Y teniendo esto en cuenta, las soluciones que se proponen son una inversión en las mejoras de las instalaciones, porque están muy anticuadas, para evitar o intentar que la actividad de dicha empresa sea menos perjudicial para el medio ambiente. Y ya está. Y bueno, hasta aquí estaría la presentación. Gracias.